Tu hi toques, jo hi toco. Hola, em dic Héctor Iniesta i tinc 10 anys. Estudio a l'Estudi Musical 143 i toco el piano. M'agrada molt tocar el piano perquè és una forma de sentir els sentiments i de passar-s'ho molt bé. Ara us vaig a tocar una cançó que es diu The Argument i la seva compositora és la Hilda Kapp. Espero que us agradi molt.